Aquesta gamba ha arribat avui de matí. És l'esquer més utilitzat per pescar raó. En aquesta botiga n'han rebut 85 quilos. Tot el dia n'han despatxada i també han venut molts dams com aquests. Se m'ha comprat una canya i unes gambes per a mañana ir por la mañana a pescar raons. He comprat pues, un parell de peus que no en tinc. Avui, en aquesta botiga, hi ha hagut molt de moviment. Han hagut d'atendre més de 200 persones. La majoria venien a cercar l'equipament per no perdre's el primer dia de la pesca del raó. Una vegada s'ha aixecat la veda per protegir l'espècie. La veda fa recuperació i fa una cosa que crec que és bona per tots. Per demà hi haurà bona mar a bona part de l'arxipèlag i sembla que es podrà sortir a pescar. Serà una situació marítima en general tranquil·la, sobretot a Eivissa, Formentera i a Mallorca. A Menorca no serà tan tranquil·la perquè encara queden restes de vent de component nord demà bona part del dia. Aquesta setmana també ha començat la temporada de la llampuga. En comerció avisat ja 8 tones, 8.000 quilos de llampuga, per tant, enguany se presenta molt bé la temporada. A partir de la setmana que ve, tota la flota d'Art Menor es dedicarà a pescar aquest peix.